es una unidad eminentemente multidisciplinar. Está orientada para pacientes adolescentes, adultos jóvenes hasta los 30-40 años con antecedente de cáncer, que está pensada para darle respuesta a todas las necesidades que tiene este colectivo tan vulnerable. Atendre quines seran les seves necessitats en el control tant de símptomes com aspectes socials, familiars, emocionals, espirituals, aspectes com per exemple la fertilitat, la sexualitat, l'atenció del món educatiu que per ells s'ha quedat aturat. El curar no es el final del camino. Detrás hay muchos aspectos que necesitamos acompañar, que necesitamos trabajar con ellos para que puedan tener la mejor calidad de vida. Comencem a preparar-los més d'un any abans de fer aquest pas a la xarxa d'adults. Els expliquem com serà el procés, quins seran els seus referents, què poden esperar. La por és el canvi d'equip, el canvi d'espais, el canvi de dinàmica, això els crea molta angoixa. Hem d'intentar que no visquin això com un tall, sinó com un pont cap a un nou seguiment. El que fem a la primària és valorar un pla de cures individualitzat que posa èmfasis en la motivació i la promoció dels hàbits saludables, també un suport emocional que és cabdal en aquests pacients, així com el suport a nivell social. També en els senyals d'alerta, de manera conjunta amb el pacient, per detectar seqüeles del tractament que ha seguit durant tot el procés anterior i d'aquesta manera fer un seguiment més acurat. La primera preocupació és la por a recaure. El pacient jove que vol sortir, que vol anar amb els amics, que li recomanem que no begui, que mengi sa, que intenti fer esport, queda com una mica aïllat, si vol tindre una relació amb una altra parella, de cara si vols tindre fills. Hi ha moltes coses que els hi poden fer tenir por. Cuando planificamos bien esa transición y la acompañamos bien, supone una oportunidad real para que estos jóvenes puedan construir una vida con mayor seguridad, con mayor autonomía y, por supuesto, mayor bienestar.